Hola, nens i noies, benvinguts un dia més al canal de la comunitat catalana de Nintendo. Sóc el Mironet i avui us porto les primeres impressions d'aquest Darksiders Wormsted Edition. Què explicar d'aquest Darksiders? Primer de tot, que és un joc que va sortir fa molt de temps per... imagino que per Xbox 360, si no recordo malament, i com no podia ser d'una altra manera per Play 3. És un joc que més tard va aparèixer també per... va aparèixer també per Wii U i van treure, com us dic, aquesta edició nova després de que l'empresa que el va crear la comprés THQ Nordic, si no recordo malament, amb la intenció de portar aquesta saga a un nivell més. Per què vull fer unes primeres impressions justament ara? Doncs perquè és un joc que, tot i que aquest joc a Switch va sortir aquest any, el 2 d'abril, si no recordo malament, ara a finals de setembre surt el 2, vale? El 2 també va sortir Wii U, la veritat és que el port era molt deficient i imagino que aquest 2 serà molt més potent. A més, molt més potent en el sentit de qualitat de port, eh? A més, en principi aquest any també ha de sortir Darksiders Genesis, que la veritat és que és un joc també molt, molt entretingut i que té, sembla tenir molt, molt potencial. Dit això, com sempre sabeu que les primeres impressions és la primera vegada que obro el joc. Jo he jugat molt poc a la saga Darksiders, vaig jugar una mica al 2 i em va encantar el poc que vaig jugar. El vaig jugar per Wii U, però és que el joc, us dic la veritat, que estava literalment trencat, era injugable. I per això em venia molt de gust, doncs, provar el Darksiders a Switch i tenir... tant de bo traguessin el 3, perquè entre després de treure el 2, ara aquest any passat, a finals de 2018, si no recordo malament, THQ Nordic va treure el Darksiders 3. És un joc que no tinc una bona crítica, pel que he pogut veure. Pinta xulo, no us diré que no, i tant de bo el poguessin treure a Switch, així tindríem els 4, l'1, el 2, el 3 si el traguessin, i el Genesis que sí que està confirmat. Dit això, comencem a Darksiders per Nintendo Switch. Tot està en castellà, que això és algú que mola, el tema del doblatge, les lletres i tal. Continuant no tinc absolutament res, és a dir, he començat el primer vídeo i he pensat, i calla, faràs les primeres impressions, veig que es poden llençar objectes, gràficament no sé com està el joc, no sé si aguanta molt el tirón o no. Des de l'inici de los tiempos, el cielo y el infierno han librado una interminable guerra. El consejo ha abrazado una entidad regida por leyes ancestrales para mantener el orden y el equilibrio fue llamado al conflicto. Sostenía que cualquier gran poder sin control amenazaba los cimientos del universo. Con el tiempo, el cielo y el infierno honraron al consejo y sus leyes, pero ninguno superaba la rapidez e implacable justicia de los defensores del consejo, una temible hermandad conocida como los cuatro jinetes. En medio de la confusión, aparecieron los primeros humanos. El consejo predijo que estas débiles, pero astutas criaturas, serían un día parte integral del equilibrio. Así se constituyó un tercer reino. El reino de los hombres. Por orden del consejo se forjó una tregua entre el cielo y el infierno. Este gran pacto fue protegido por siete sellos que deberían romperse en el momento en el que el reino de los hombres estuviera preparado para la guerra final. Una batalla que traería el equilibrio y determinaría el destino de los tres reinos. Bé, com he pogut veure, la història pinta interessant, la veritat. Jo us dic, té molts vídeos i moltes coses així, pel que he vist, i la veritat és que el joc té molt bona pinta. Jugarem, com sempre, aquests 5 de minuts, perquè pugueu veure com funciona el port. I res, si us puc ajudar a comprar-lo o no, o a valorar. El joc val físic... està sortit en format físic, val aproximadament uns 25-30 euros com a molt, el podeu trobar. Jo vaig comprar una mica més barat amb el tema de FNAC. Però té molt bona pinta, la veritat. I ara que surt el 2, doncs mira, és la forma de tenir sempre de forma portàtil l'1 i el 2. Ve tot el joc en el cartutx, no has de descarregar-te res a part, ni cap actualització, em diria que no. És la versió 1.00. I et porta tot el contingut que sempre he tingut. Evidentment no està al nivell dels Bayonetta, ni segurament dels Devil May Cry, però... pel que he vist i he pogut jugar, és força interessant.
explica aquest joc, perquè ho sapigueu, diria que va sortir el 2009, eh? No aquesta edició, sinó el primer Darksiders. Nota que les cinemàtiques no són actuals, perquè tu ara mires una cinemàtica, digue-li, de Blizzard o fins i tot de Doom, i són molt superiors a nivell de cinemàtiques, però no està gens malament, eh? Aquí tenim el nostre personatge, que no recordo el mateix com es diu, sé com que es diu Fúria, però aquest, el Fúria no sé si és del 2 o és de l'1, vaig una mica perdut amb el lore. Diria que és un joc que té llibres, fins i tot. Vale. Doncs aquest sóc jo, la càmera tu la pots moure a 360, una mica. Pressiona Y per atacar, saltar, típic. Vale, veig que... També tens com una espècie com de finisher, ok. Molta sang, de moment. Ui, ui. És diferent com Bayonetta, però que estic veient. Perquè Bayonetta... Ara podem... La lio, perquè fa molt temps que me'l vaig passar, però jo no recordo que es pogués fixar el personatge. Podria haver comptat una baixanada, eh? Jo us dic que me'l vaig passar com molt de temps les Bayonetes i els hauria de rejugar. Però aquí tinc el miniboss, imagino. Epa! Vale, diu que per... Agaus... Culleres! Això no ho havia vist mai, eh? Vale, tot rebentat. No recordava això, de lo poc que vaig jugar. O de lo poc que he vist. No sé si hi ha algun botó per córrer més. No sé si això també consumeix alguna màgia. Alguna caiguda de FPS té, no sé si és en totes les versions. A veure, és que sóc una bèstia, eh? Vale, així et transformes, veig. Pota cotxes, no? Sí. Així també tires endavant, fas com un dash endavant. Sí. I aquest bitxarraco enorme, tio. Recorden els del Diablo, eh? Però aquests són bons o dolents? M'ataca tot teu a mi, tio. Vale, veig que amb l'A també s'agafa. Estic plenant altres botons. Vale, hi ha diversos tipus de dificultat. Em sembla que tinc poca vida. No sé com s'aconsegueix la vida tampoc. Vale. La pitxarra com és guapo, no? Es pot fer foto i vídeo? Vale, es pot fer foto i es pot fer vídeo. Això és una cosa que m'agrada molt, que els jocs estiguin així sempre. Com veieu, tot el castellà. No sé si hi ha... Vale, de moment... S'agafa, però entenc que no puc agafar, tios. Puc agafar cotxes, no? I coses? Sí, exacte. I per tirar-les, amb el mateix botó... No, es llança amb la Y.
Amb la X, no sé si amb la X o amb la Y, ara m'he perdut. Ara ho provaré. L'agafo... amb la X el pico. I amb la Y veig que també el pica és diferent. Jo vull tirar el cotxe a algú. Vale. Una animalada, tu. Tinc poca vida, eh? Doncs no recordava que el joc fos així, us ho juro. No està mal, de moment. Però és un joc de 2009. M'agradaria poder-lo provar de forma portàtil. De moment és molt pastillero. Segurament serà un joc molt pastillero. De moment utilitzo els mateixos combos sempre. Suposo que aniré prenent-ne. Vale, ha dit algo així, que per pujar més ràpid, vale. Veig que no hi ha cap puesto que hi hagi estamina, o... algo com energia, de moment. Collons, jo que anava a cascar. Una bona lluita... Això es pot petar? Sí. Veig que no hi ha objectes o monedes o alguna cosa que es pugui pillar. Puc matar un humà? És curiositat, eh? Hòstia, sí. Hòstia, no m'ho esperava, eh? Perdoneu, no acostumo a fer aquestes coses tan banals. M'ha carregat un tio, era pobre tio, no tenia culpa. Vale, imagino que... Vale, he fet bé. Ja, full, eh? Té autoguardat, com he pogut veure. No puc tornar endarrere. Tampoc a darrere hi havia massa cosa. Hòstia. Mira, per si de cas. No, no, no té pinta que... no que hi hagi res, eh? Em sobta que no es pugui aconseguir com punts o alguna cosa, eh? La veritat que em sobta bastant. La càmera de moment va prou bé. Trobo que m'entra molta vida, eh? Vale, diu, pots ser però muerto con rapidez. Vale, és el mateix que posar bé, la R. Entrarem aquí, que veig que tens el mapa i et marca l'objectiu. Ulleres. Per què agafo una cadira si puc pagar amb un espasot, tio? Cap problema, eh? No és que em queixi, eh? M'està bé fotre-li faves amb una espasa, però... és com que potser no caldria, no? Ui, aquests bitxos són més grans, eh? Estic a punt de morir, o m'ho sembla? Vale, veig que tinc altres vides. Exacte, cada calavera ha de ser una vida. Hi ha tres modes de joc, em sembla que ho he comentat abans, i estic jugant amb normal. No sé com es protegeix, ni si es pot protegir. Vale, perfecte, em deixen anar a passar. A la següent sala, o digue-li com vulguis, pot trencar els quadres, veig que no. Suficient. Baixem cap avall. Jo estic segur que en algun moment podré veure el tema de menors. Mireu, aquí veig el mapa, les estadístiques, consells... i això d'aquí al mig té pinta d'haver-hi com a habilitat, segur. Jo estic segur que ha d'haver-hi alguna cosa d'habilitats, eh? O canvis d'arma o alguna cosa així. L'avió amb un superdiable o dimoni... Vale, doncs el joc de moment funciona prou bé. M'ha semblat que tenia una mica de ralentitzacions. Veig que poder no tant com m'ha semblat al principi.
L'he liat, oi? Sí, és que... Sí, l'he liat, ho he vist, eh? Ho he vist clar. Passa que aquí, com que hi ha aquesta barra... A veure... Té que veure que no sigui alguna cosa oculta. Serà això un boss ocult o alguna cosa? No sé si... He fet alguna zona oculta, de veritat, eh? Ho desconec molt. Tampoc he provat si aguantant el botó fas algun atac. I tant, i tant. Apretant el botó fas un atac completament diferent. Vale, doncs una altra cosa que m'ha pres. Vale, pinyes amb en Salva. Ah, me fotis, tio. Tots destruïts. Bé, diu que haig d'anar recte, no? No veig que recte no haig d'anar. Si li foto fa va. No veig que no. Ara el cotxe. Com el llenço, tio? Així. Ulo! Ostres! Va fer coixa policia. I vaig preparant l'apuntat. El jinete s'acerca. On està el del genet? Que li porto la policia. Home, les cinemàtiques no estan malament, de veritat. Em recorda una mica estil, dius, Diablo i tal, aquests àngels? I els malos podem recordar una mica el Doom. Una mica, eh? Vale, doncs aquest hauria de ser el primer boss, no? Que deu ser Justícia, em sembla que ha dit. Guapíssim, eh? Amb ales i tal. Segurament molts que pugueu veure aquest vídeo i el joc aquest ja l'heu jugat i us l'heu passat. Perdoneu si dic estupideses, però... Tenia... No, és que no tinc molt poca experiència amb aquest tipus de... Amb aquesta saga. Bon profit. Hosti, que xulo, tu. No és possible. Abaddon. Abaddon, es diu. ¿Dónde están mis hermanos? No puede ser. El último sello. ¿Cómo ha podido ocurrir? El séptimo sello no se rompió. ¡Abaddon! Todos los cielos, ¿qué has hecho? El pacto se ha roto. Vale, imagino que això serà un boss bestial. Ui, volia fer una foto i no l'he pogut enganxar. Vale, ens passarem al boss i deixarem les primeres impressions així. Ai, un segon, havia d'apuntar... Estanyota, tio. Uf, això em sembla que m'ha fet mal, eh? Ei, per què no me la tira? He portat la R, eh? No era la R per arrojar? Perdona. RZ veig. Tinc poca vida, eh? Crec que li hauria d'enxufar el cap, eh? Exacte. Vale, ja pillo. És lo típic, no? Ell tira cotxes, jo me'ls haig de protegir, imagino. Collons.
Yo aquí qué voy a hacer. Tengo poca vida, ¿eh? El bicho és gros, eh? Bé, jo volia esquivar-me, eh? Pues no sé com... Bé, ja començo a pillar la dinàmica, però... Està molt boig aquest boss, tio, mireu com molt terra, tio. Això que entenc que haig de saltar, no? Clar, una altra cosa que també podria fer és fixar-lo, no? Vale, i saltar. Clar, si el fixo... Vale, ve directe cap a mi. Vale, perfecte, ara sí que ho he pillat. I ara... Tira cotxes... Vale. I aquí va al cap. No trobo més cotxes, tio. Hi havia més cotxes, ostres. Vale, esquivaré ara. Vale, la mecànica és fàcil i senzilla per ser el primer boss. Tot i que m'ha moltíssima vida. Imagino que després de cada nivell hi haurà les típiques lletres per poder millorar els nivells de com t'has passat el joc. I enxufem el cap. Uf, no he ni pogut, tio. Vale, això veig que s'ha de ser molt ràpid, eh? Vale, va, tornem-hi. Cop de puny. Ui, m'he equivocat de botó, tu. És que amb el Gutiter que estic jugant ara es feia diferent. Vale, ara sí. Vale, llença aquí ara el cotxe, esquivem. I al cap. Ah, hi havia una... Vale, no l'havia vista. Veig que han tocat aquest cuerno. I no... Vale, ja. M'han debilitat. Vale, vídeo. El pacto se ha roto. Yo haré lo mismo contigo, jinete. Vale. Imagino que això és el final de la primera pantalla. Vale, hi ha vídeo. Deixo vídeo i paro. És clara. Quan se rompa el séptimo sello, cuatro jinetes cabalgarán para castigar a los malvados. Ya sean hijos de los hombres, señores del cielo, o escoria del infierno. Todo ser en la tierra será juzgado y un nuevo pacto volverá a forjarse. Olvidas tu cometido, jinete. La ley. No hubo llamamiento y aún así el destructor avanzó y ahí estabas tú, bajo su bandera negra si los testimonios son ciertos. ¡El diablo con vuestros testimonios! ¡Se rompieron los sellos! ¡Fui convocado! ¿Y dónde están los otros jinetes? ¿No fueron convocados también? Los siete sellos están ocultos. Así ha sido desde que el pacto se forjó hace eones. Todos están intactos. No hubo llamamiento. Ayudaste a los oscuros. Rompiste un convenio sagrado que ha condenado a la humanidad y ha amenazado el equilibrio. ¿Acaso lo niegas? Cuando cabalgué, el cielo y el infierno ya estaban en guerra. Abaddon estaba allí. Sabía. Intentando acabar con el caos que desataste, Abaddon cayó. Sé indefenso contra esos demonios y sigues acusándome. Tu derrota no demuestra nada. Seguramente el destructor te dejó de lado en cuanto acabó contigo. Has desobedecido la ley, jinete.
serás castigado. Yo sirvo solamente al consejo, solo al equilibrio, como los jinetes han hecho siempre. Devolvedme allí y me encargaré de los responsables. ¿Cómo? ¿Esperas acabar con los ejércitos del destructor? ¡No tienes poderes! Entonces fracasaré, y los demonios se encargarán de cumplir vuestra sentencia. Muy bien. Volverás a la Tierra, pero estarás vigilado. Acércate. Vale, ¿ho deixaré aquí? Vale, espera, deixo el vídeo. Es que se m'està allargant molt el vídeo, em sap greu, 25 minuts. Agafaré l'arma, imagino, aquí, o algo. Guapo aquest personatge, eh? Veig que hi ha 4 genets, no ha dit? El vigilante te acompañará, nos asegurará tu lealtad. Recuérdalo, o te aseguro que te haré la vida imposible. Vale, veig que tindrà un company que s'ha incorporat dintre el meu braç. No, no, jo us dic que imagino que donen armes noves i habilitats noves segur, eh? Jo era el tutorial. Vale. Sí, és guerra. Sé que era fúria, no. Fúria 2 és el de segona, aquest és el guerra. Vale. Ara sí que sí, ho deixo aquí tal qual, nois. Vale. Mira, em donen vida, consejo processador, aquí ho deixo. Espero que us hagi agradat. Com sabeu, us he dit, el joc us el podeu trobar per aproximadament 20 i pico d'euros, segurament amb rebaixes, no ho he mirat mai, però imagino que 15-16 euros a l'eShop. I res, si teniu alguna pregunta podeu deixar-la als comentaris de sota, i si no, doncs endavant. Fins la pròxima, adeu!